t'ofereix el programa més estimulant i actiu. En directe. Bona tarda, moltes gràcies. Gràcies, bona tarda. Gràcies. Com estan? Benvinguts, bona tarda. Moltes gràcies. Avui és divendres, passen 26 minuts de les 4 de la tarda. Tenim un públic que d'entrada ja veuen, no para d'aplaudir. Vostès tranquils que tenen temps per aplaudir tota la tarda, però de qualsevol manera molt agraïda, moltes gràcies per aquests aplaudiments i per donar la benvinguda a aquest programa que comença a partir d'aquest moment. Tenim un públic majoritàriament venen de Sabadell, concretament de l'Òmnium Cultural, però també hi ha persones que venen del Clot, que venen de Barcelona, que venen de Pineda de Mar, que venen de Castellar del Vallès, que venen de Cerdanyola, de Mollet, de Cubelles. Em sembla que no em deixo cap lloc. Cosa estranya. Bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Avui és divendres i això vol dir que tindrem el Lucky Guri amb les seves cançons, amb la seva música. La veu la posa una veu fàcil. Fer anar les dents, segons aquella senyora... Sí, esclar, és veritat. Però molt em sembla que no va per aquí el tema. Ell diu que és la màquina catalana per xerrincar i és més, afegeix que farà xerrincar al públic. No ho sé. Però això serà d'aquí una estona. De moment el que hem de fer és rebre amb el mateix aplaudiment amb què hem començat el programa la nostra col·laboradora, que avui sí, amb ella, encara que sigui amb somnis, ens n'anem a Nova York. La Teresa Berengueres. Com estàs, Teresa? Molt bé, estic molt bé i realment això de xerrincar fa mal pensar.